Sempre que te dediques a una feina que hi ha animals de per mig, és una feina que hi has de ser cada dia, sí o sí, independentment del dia de l'any que te trobis. I després el munyir també té això, que ho has de fer 2 vegades en el dia i sempre hi ha d'haver qualcú. O sigui que sí, ha de ser una feina que la facis per gust. Jo me vaig criar aquí a Suestrà, vaig néixer aquí, vaig fer aquí tota la meva infància i adolescència i en els 19 anys vaig decidir anar a viure a la ciutat perquè estava molt cansada tant de camp i volia trencar un poc amb aquest model i amb aquesta manera de viure. I després de fer 9 anys fora me va passar el contrari. I ara, amb el meu germà, podria dir que som els dos que hem agafat el relleu de la finca dels meus pares. Jo crec que la producció de formatge per Menorca és el que ens dona aquesta identitat i que el camp sigui viu, no? Perquè hi ha molt de territoris d'Espanya que el camp es va buidant i crec que això, que tenir un producte tan preciat ajuda que hi hagi més gent que en produeixi i que pugui viure dignament d'una feina tan dura com és el camp. El formatge de Maó Menorca, així en denominació d'origen, com el que feim nosaltres, jo crec que és un tret característic molt important de la gastronomia menorquina i és un formatge com molt rústic, molt artesà i amb un gust molt característic, amb aquesta saladura que també, molt fàcil de relacionar amb el que és l'illa de Menorca, amb la tramuntana, amb el gust aquest de sal de la mà. És com una fusió entre mar i terra que ens identifica com a societat.